Hola, bona tarda, em dic Raül i us presentaré a la Mireia i a l'Ivan. Som de taula 4 i us diem per motocross. Us presentarem segons d'on neixen. Ovípars són els que neixen d'ous, com l'àliga i la tortuga. Ovovivípars són els que es queden a la panxa de la mare fins al naixement, com el tauró. Vivípars neixen vius a la panxa de la mare. També poden ser mamífers perquè mamen la llet de la mare, com per exemple el gos. La girafa és un mamífer. L'abella és ovípar. El tauró és mamífer. El tauró és vivípar. L'abella és... l'abella té pèl i la girafa té la pell plena d'estany. Nua. El tauró té la pell nua. L'abella és herbívora perquè menja alls. I menja les plantes. La girafa és herbívora perquè menja herba. El tauró és carnívor perquè menja peixos. L'abella són aus. La girafa La girafa és vertebrada i és terrestre. El tauró és vertebrat i és aquàtic. L'abella és l'abella és una au que aquí està la nostra posició. Aquí no ha vingut